Havia de ser un partit tranquil, però en el minut 30 l'expulsió de Pitu per faltar al respecte a un jugador després d'una pilotada ha trastocat els plans del martinenc. Ha estat una expulsió rigorosa, però tot i així els del Guinardó han estat superiors al Tàrrega. Els homes entrenats per Manamoia han buscat la porteria rival i Carulla ha aturat l'única ocasió visitant. A la segona part el martinenc ha sortit com una moto. Diego ha marcat el primer pels locals i Juanlu ha fet el mateix, però l'àrbitre l'ha anul·lat per falta. Quan millor jugaven els locals ha arribat l'empat de Juan en l'única arribada del Tàrrega. El col·legiat tampoc ha vist penal a favor dels locals en una nova jugada d'atac i el cansament i la decepció s'han fet més grans quan en el minut 88 Alberto ha capgirat el marcador. En l'últim minut de partit, Juanlu, que ha fet un gran partit, ha demostrat el perquè del lideratge del martinenc a la primera divisió catalana. Ha marcat un gol d'orgull que dona un punt en un dia on el martinenc ha merescut els 3. Tenint en compte que hem jugat en 10, ens han anul·lat un gol, per mi legal, el penalti a Céspedes, que arriba un moment que has de dir prou, no? El martinenc s'ha de fer escoltar perquè el del diumenge a Torreforta clama al cel, ens anul·len un altre gol, tothom ja pensa que perquè el martinenc va primer i ja està a 12-13 punts, ja està fet, i no. La competició segueix igual, hi ha altres equips implicats i el que no pots fer és desvirtuar, quan és una cosa ho és, i avui crec que les decisions de l'àrbitre han estat molt errònies perquè la jugada del gol és jugada legal claríssima i el penalti que ha vingut a Céspedes és de llibre, o sigui, l'agafen, se'n va del regat, l'agafen i el tiren a dintre l'àrea, o sigui, això és un penalti claríssim. I bueno, però són àrbitres molt joves, la pressió suposo també, i bueno, ja et dic, s'ho han de fer mirar perquè nosaltres encara som campions, hem de seguir treballant i no es poden desvirtuar el campionat d'aquesta manera.